Muy bien, pues aquí estamos hoy con Jo Sol, el director de Almudán. Bienvenido Jo. Hola, què tal? Mucho gusto. Hola, benvinguts a una nova edició del Catalan Film Festival d'Escòcia. Farem una xarxa amb el Jo Sol, el director d'Armugan, y eso es todo lo que me atrevo a decir hoy en catalán. Bueno, hombre. Rafa y yo, como somos un poco totes y estamos aprendiendo todavía, haremos las preguntas en castellano y yo nos responderá en catalán, Sí. que así es el formato más adecuado, creemos. Es un director que llevamos mucho tiempo detrás de él, de encontrar la excusa para mostrar su cine, para charlar con él. Y para los que no lo conozcáis, a modo de breve introducción, se podría decir que Jo Sol se ha movido por derroteros poco convencionales. Normalmente sus propuestas siempre han virado hacia aquello que la sociedad tilda de incómodo o invisible, proponiendo películas que normalmente, hibridando entre el documental, el retrato, con algunas pinceladas de ficción, ha ido construyendo miradas muy especiales sobre personas de diversidades humanas muy diferentes. Tocaremos en el reclamo de la vida humana en la charla de hoy como un tema central, pero también muchas otras. Ha tocado como decíamos, en personas con muy diferentes, con dolencias graves, con limitaciones físicas, adentrándose en las almas, en las reflexiones y demás aspectos, centrándose en elementos como el género, la sexualidad, las enfermedades mentales. Un cine que ha servido para reflexionar, para hacernos reflexionar a muchos a través de sus heterogéneos personajes, de las diferentes posiciones morales respecto a temas relevantes, clave, todavía tabú, como el sexo, la identidad y todo aquello que se sale de la norma establecida y construida. Bienvenido, Jo. Gràcies. Que bé, no? Si realment he aconseguit totes aquestes coses, és el millor que em poden dir, el millor que pot passar, no? Com a persona que ha intentat no produir coses, sinó intentat establir diàlegs amb el que imagines que hi ha a l'altra banda i que mai saps exactament qui és. Si ha passat això amb tu, potser ha passat amb algú més i em puc donar per molt satisfet. O sigui, gràcies per la generositat d'explicar-me. Sí. Gracias a ti. Muchas gracias a ti. Bueno, como dice Alberto, tú tocas unos temas muy polémicos o muy siempre edgy. El proyecto de Armugan, leyendo entrevistas que te han hecho y declaraciones que tú has hecho en diferentes sitios, pues la muerte está al principio, al final y en medio, ¿no? Creo que el proyecto se origina con el fallecimiento de tu padre, sigue con la operación de Íñigo Martínez, el protagonista, y termina con que la película se estrena en mitad de la pandemia, ¿no? Yo hablando con Alberto, le decía que era una película de superaciones, ¿no? Que era como una película que superaba a la muerte, que superaba a las deshabilidades, que superaba incluso el concepto que tiene gente de la muerte o los miedos que tiene la gente de la muerte. No sé si soy un optimista o es que me equivoco completamente. Doncs no, la veritat és que sempre la realitat es venja d'alguna forma, no? de les teves estratègies per atrapar-la. Sempre troba la manera d'arrelar-se en el relat i de transformar tot allò que tu tenies previst i que de sobte ja no et forma part, ja escapa al teu control, ja és part de tot allò que no pots controlar, no? Que ja no ets tu. I en aquest cas va ser així. Jo estava fent un altre projecte, una altra pel·lícula completament diferent i efectivament va morir el meu pare, efectivament l'Iñigo, que era el personatge que jo volia treballar, va estar entre la vida i la mort molt temps amb una operació en el cervell, a la base separant-li l'encèfal de la base del crani, amb una operació perillosíssima i, malgrat tot, pocs mesos després de superar-la, va venir a fer aquesta pel·lícula al mig de la muntanya, sense la seva cadira de rodes. És a dir, que
tot el que passava entorn a aquesta idea, aquesta ficció sobre la mort, s'estava donant, era palpable, no? en cada moment, en cada situació que anava passant. No? I això em passa sempre, en aquesta voluntat de treballar des de la veritat, de treballar des de la improvisació, de treballar des de la recerca, de tot allò inesperat, em passa sempre de que la realitat conspira de tal forma que sempre va 3 passos per davant d'aquesta intenció, no? de poder-la atrapar. I així ha estat. I, de fet, la pandèmia, amb tanta gent morta i amb tanta gent tan estimada, no? Que sempre ens ha apoyat tant, com el José María Riba, com gent molt propera, que ara no podria mencionar a tothom, va ser molt bèstia, no? De la manera en què va anar passant tot això i en què va anar imbrincant-se, no? Tota aquesta intenció de parlar de la mort amb una certa distància a tenir-la ja enganxada a la pell. No? I així seguim, no? De fet. Muchas gracias. Completamente yo, y además ahondando, digamos, yendo de la muerte hacia este interés que mencionamos antes, que es como muy central, que a veces transpira de las tramas y otras veces se posiciona en el centro, incluyendo tu última peli, ¿no? Nos queda la noche, incluido la posterior a Armugán, que es este impulso humanista, este impulso vitalista que hay en tu cine, este tema central que es la conquista de la vida, que por supuesto está aquí en Armugán, en modo de esa transición, pero no sé si nos podías hablar un poco de cómo en este caso enfocaste este tema para la historia de Armugán. Sí, es que de hecho yo no quise hacer una pel·lícula, no vaig plantejar-me una pel·lícula sobre la mort, no? De dir, doncs, em sento, avui m'he aixecat i em sento Bergman i vaig a fer una pel·lícula sobre la mort, no? En cap moment m'ho vaig plantejar. El que sí que em vaig plantejar és que tot el meu cinema parla sobre el que acabes de dir molt bé, no? Sobre aquest intent de viure, aquest voler viure que diu el meu amic i filòsof Santiago López Petit, aquest will to live, no? Que el trobem a filòsofs tan capdals, no? Com Nietzsche i com d'altres. No? Aquesta pulsió, aquesta... No sé si... Anem a parar un moment perquè hi ha molt soroll aquí, no? Us sentiu o no? Us arriba? No sé si soy yo, la verdad. Ah, vale. No lo oí. A mí por tu lado no me entra. Vale. No, a mí lo estoy oyendo, pero no me está molestando. Estás tú mucho... Vale, perfecto. Pues seguim, perdoneu. Doncs sí, molt del meu cinema ha anat entorn a aquesta idea central del pensament del Santi i de filòsofs essencials, com és aquest dubte, no? de si realment hem viscut, no? Només els garrapem, com deia Büchner, no? L'etapa del taüt. No? Aquesta, a mi és una cosa que em té fascinat, no? que em té atrapat. No? Vull dir, jo en els moments que genero un projecte com el que estem fent ara a Mallorca i que veig que la gent, que el fet de la creació, el fet d'ajuntar-nos per crear coses plegats, fa que la seva vida s'ompli de màgia, d'estímuls, d'obrir-se a tot allò inesperat. Tot això és el voler viure, no? Tota aquesta voluntat de sortir dels espais que d'alguna manera o ens han assignat o hem caigut o ens veiem atrapats per la necessitat pels límits materials, pels impediments personals, per aquesta vida tan individualista i les poques experiències col·lectives que podem generar. Tot aquest conjunt de coses que ens fa viure tan aïllats, tan sols i al final tan tristos, quan de sobte es pot produir aquest esclat de convivència, de vida, no? És tot allò que busquen les meves pel·lícules. No? Potser no hi ha un moment en què tot canvia i hi ha una revolució que ho transforma tot, però sí que hi ha aquests moments insurreccionals, no? Aquests moments on la vida esclata, no? On pots respirar, no? On sembla que tot allò impossible té una possibilitat remota que entre totes podem generar. I això és el que jo vaig perseguint, no? Vaig perseguint a tota hora. I en aquesta pel·li es confronta amb el límit de la mort física, no?
i que, per tant, no era una reflexió sobre la mort a nivell metafísic i tal, no? Sinó sobre l'acompanyament, sobre la despedida, sobre el prendre consciència, no? De la fragilitat del cos, que també ho havia pensat en altres vegades. I aquest intent de conquistar la vida també té a veure amb el fet de conquistar la mort, no? De conquistar la manera en què volem viure aquest últim pas, no? I això és el que a mi m'interessava parlar, no? No parlar de la mort com si fos Bergman i plantejar-ho amb grans paraules o amb grans reflexions, sinó simplement situar-nos en aquest moment, en aquest espai que podem decidir com acompanyar o com marxar d'aquest món. Qué bien. Bueno, a ver, el tema, como explicas, es una paradoja en realidad. Yo me estoy saltando las preguntas, Alberto, perdóname. Pero es que es verdad, es que es una paradoja porque Armughan es un hombre al que nadie quiere ver, pero que todo el mundo quiere tener, todo el mundo quiere saber dónde está y quiere tenerlo en el momento en que lo necesiten. Y es una imagen de la muerte en sí mismo, que es una paradoja de las más bestias que hay, ¿no? De la inevitabilidad y la negación que tenemos de ella. Entonces, cogiendo eso con una mano y luego un poco tu trayectoria en el cine, que ya es bastante potente en temas de cine experimental, tus orígenes como documentalista, como tu mirada antropológica, cómo ves las cosas y cómo las expresas, ¿no? Tu conocimiento, porque has sido bastante viajero, has vivido en México, has vivido en Cuba, todo eso ayuda a crear este ambiente que creas en Armughan. Que yo le decía a Alberto, discutíamos si esto era como una antesala de la muerte o yo le decía que si era un paso después de la muerte, como una mirada así un poco a un ambiente frío, donde todavía hay movimiento, donde todavía hay algo de relación, pero ya parece como muy frágil, que vas al otro lado. ¿Es esto una idea mía que no tiene ningún sentido o és algo que tu queries conseguir com a pel·lícula? Jo em sento molt torpe, no? Com a cineasta, realment molt torpe. No em considero, saps, com un artista capaç de tenir control sobre el que fa. El que sí que em sento és molt responsable i molt capaç d'establir, de respectar l'espectador per una banda i d'establir un diàleg intel·ligent amb les persones que m'envolten, no? Amb els altres creadors que poden fer una pel·lícula. Aquestes coses sí que les porto d'una forma molt honesta. I això fa que la gent et pugui entregar una part de la seva veritat i puguis treballar des de materials molt reals, molt certs, no? I aquesta confiança és una cosa que m'importa molt més quasi que la perícia narrativa o que altres coses que efectivament jo no tinc, no? Aleshores, conèixer els meus límits em permet també jugar, no?, amb aquests mateixos límits i proposar coses que en el cas de no aconseguir-les doncs es noten menys o importen en certa manera, o poden ser més perdonables d'alguna manera perquè no hi ha una idea absoluta del que és l'obra o hi ha un cert descreïment sobre la idea d'obra o la idea de creació, sinó que tot és... No estic dient que sigui una apologia de l'atzar, que les coses surtin per casualitat, ni molt menys. El que sí que sento és que no hi ha una idea molt medida ni molt autoconvençuda, no?, del que es va fer, no?, sinó que es parteix d'una idea contingent del que pot passar, no?, del que es pot donar a partir de propostes que escapen, no?, a la voluntat de crear un producte o de crear una cosa, no? A mi el fet de sortir d'aquesta cosificació del resultat de les relacions humanes, del resultat de les relacions entre creadors, és potser el que més m'interessa, no? Saber que el que es dona no està condicionat per la idea que tingui que encaixar en un determinat marc i que això tingui la facultat després de ser introduït en un mercat o no sé què, no? Sinó que és més que res com una mena de mirall, és una mena de reflexe del que passa entre nosaltres mentre ho estem fent, del que passava segurament pel meu cap abans que es faci i del que pot arribar a generar en el cap dels altres una vegada estigui fent, no? A mi aquest cicle és el que m'interessa i és el que em porta en moviment, no? D'una idea a una altra idea i el que em facilita
tenir la força i l'esperit per afrontar cada una de les pel·lícules, sobretot amb els pressupostos que jo faig, que és sempre un procés molt, molt boig i molt que necessites, no sé, algun tipus de manca en el teu sentit comú com per atacar-lo, no? Però sí que després, un cop fet, i quan parlaves abans de Nos queda la noche, em sembla que hi ha molta honestedat i molta veritat en la manera en què s'estableix aquest diàleg amb el públic, amb la gent a la qui retrates, amb la gent que tens al costat, amb aquest sentit comunitari de què és l'experiència de ser humans, no? Al final, tot això és el que deixo, tot això és el que queda del que puc fer i efectivament és el que perdona no tenir més talent per fer pel·lícules com més rodones, no? Muy bien, gracias. Uy, voy a desilenciarme. Totalmente yo, y además el regalo que nos queda para los que sí nos estarán viendo de manera retrospectiva o cómo nos verán, espero que después de ver la película, espero que hayan disfrutado del regalo. Para nosotros fue un regalo verlo simplemente en nuestras casas, pero no podemos esperar al momento de verlo en una sala con gente, porque mi pregunta siguiente va un poco al aspecto formal de la película, en concreto de la primera parte, pero de toda la película, para que nos hables un poco más del dispositivo formal y las decisiones de filmar en blanco y negro en esos paisajes, porque nos parece que la combinación de sonido, montaje, esta fotografía preciosista, este blanco y negro que nos recuerda a directores del este, los Tarkovskis, Belatars, son palabras mayores pero que están bien traídos, creo, nos lleva a una suerte nos lleva a un sitio, nos lleva a una atmósfera en el que yo creo que rápidamente Rafa y yo nos sentimos muy a gusto al verla y nos sentimos que nos está llevando a un sitio muy especial para luego atacar una serie de temas, ¿no? Pero me gustaría que nos hablases de la propuesta formal, porque es maravilloso cómo entra la película en el espectador. Para el que quiera sentarse en un cine y relajarse, va a ser una experiencia maravillosa. Sí, no, igual no és per tothom, efectivament, no, però sí que és una experiència fer-ho i sento que no hi ha la pretensió de voler ser Belatard, ni Tarkovsky, ni Sokurov, ni Alexander German, ni res d'això, no? Per sort, no? Sembla que la proposta és molt més modesta, però alhora jo el que estic, i que connecta amb la teva pregunta, el que estic més satisfet una vegada feta és de que hagués resultat relativament senzill haver-la mantingut durant tota la proposta. És a dir, que la pel·lícula hagués sigut preciosista des del principi i s'hagués acabat igualment ser preciosista en el sentit de que, bueno, haguéssim pogut tenir aquesta parella de personatges, anar visitant gent, anar-se trobant realitats diverses, anar parlant amb les ovelles i anar deixant que la natura i tot això ho portés fins al final i hagués quedat alguna molt més compacte i molt més segurament, molt més tranquil·litzador per qui analitza una pel·lícula i per qui busca una coherència formal, no? No obstant això, jo faig pel·lícules polítiques i no em puc abstraure d'aquesta qüestió, no? I per mi era una mica trair-me, no plantejar aquesta mena de dilema moral, no? De ja passar dels directors de l'est, diríem, russos i de l'est en general, i acostant-nos una mica als directors iranians que d'alguna manera sempre fan una proposta, sempre hi ha una proposta moral, no? Sempre hi ha un debat moral, sempre són una mena es converteixen en una mena de reformadors morals en cada una de les seves pel·lícules, no? I jo, d'alguna forma, estic molt més influït per Close-Up o per pel·lícules així, no? Que tenien molt a veure amb els meus inicis amb el Taxista Full o aquest tipus de plantejament en el que d'una manera molt lliure i molt a prop de la realitat vas manipulant temes per produir aquest debat, per explicar un Iran que la gent s'imagina d'una manera i aquest sentit paternalista de la justícia i tota una sèrie de coses que ja es plantejaven, a mi em fascinava completament i quasi que m'atreia més que el de crear una poesia completa, no? Em sembla bé la poesia completa, però hi ha un punt on vaig quasi a breig, no? Saps? De que tingui com aquesta cosa apassionada o a Pizarnik o que desesperada o a Bachmann o algú que sigui capaç d'assenyalar d'alguna forma
amb alguna cosa que traspassi la forma, no? Que traspassi aquest plantejament formal. No? I per això, a partir d'un punt, la pel·lícula es trenca i deixa de ser tot això que hem vist fins al principi, deixa de tenir aquesta harmonia, aquesta tal, per plantejar altres coses, no? Per intentar plantejar altres coses sense fugir del tot del to estètic i del to interpretatiu, però sí que plantejant no la mort, sinó la manera de morir i el que podem fer els que quedem vius d'una forma bastant més, em sembla a mi, complexa del que jo estava veient de la manera en què s'estava donant el debat entorn a l'eutanàsia, per exemple, no? O dels límits que es troba doncs, als principis de la bioètica, no? Quan intenten plantejar la vida d'una forma gairebé dual, no? O sobre principis o sobre supòsits que passen pel capacitisme, que passin per la bellesa, per les coses lògiques, no? Què passa quan enfrontem la vida o la mort amb paradigmes del tot reals, com són el fet de no poder controlar cap lògica, no? Saps? De que la mort es presenta sense avisar, es presenta sense que tingui ningú sentit i saps què passa, no? Com podem analitzar de quina manera volem morir, de quina manera hem de legislar, quines són aquestes condicions, si abracem el total de la fotografia, no? A mi em feia molt de mal quan veia el debat que es produïa aquí, no mal, no, però em produïa un cert estupor, no? Quan veia el debat que es produïa entorn a la mort digna. I alhora, a Holanda hi havia aquesta noia de 16 anys que demanava un suïcidi assistit, no? Que al final se li va concedir. No? La mort i com volem morir és molt més complex que pensar que la gent que s'obre o que la gent que ja no és productiva, això ho entén tothom, no? Per desgràcia, ho entén tothom. No obstant això, jo tinc molts amics que no són productius i que no volen morir, no? I que nosaltres podem imaginar que per tenir una vida desgraciada, doncs, bueno, saps, si es volen morir, si la mort és el suïcidi assistit és per alguns que imaginem que la seva vida, o que ja són massa vells, o que ja són massa improductius, o que tenen una vida prou desgraciada, no? Però què passa, com és molt, molt comú per tots aquests nanos de 16, 17, 18 anys que ara mateix s'estan suïcidant i que de quina manera els integrem o de quina manera els donem l'espatlla, no? En aquesta realitat, ja no per trobar-los una solució, que això és molt difícil, no? Sinó per veure la foto una mica completa, no? Del que estem parlant. No? I això és el que vaig fer quan em vaig, d'alguna manera, trair aquest plantejament inicial de la pel·lícula per portar-ho en el nivell, diríem, de complexitat de contingut que la pel·lícula en algun moment esdevé. ¿No? Muy bien. Sí, es un tema muy polémico y muy actual, ¿no? Ahora el de la eutanasia, el de la muerte asistida. La película, yo te digo que para mí es que a veces no nos poníamos de acuerdo, como nos suele ocurrir, de que en qué momento planteamos la película. Yo la planteaba después de la muerte, por eso la superación de la discapacidad, de todo lo demás. Pero, bueno, le voy a quitar ahora una pregunta a Alberto, que como está en México no puedo hacer. Bien. Y es que la película tiene como dos partes muy claras, ¿no? Tiene un hachazo en el medio donde el silencio, la tranquilidad, la falta de diálogo, la meditación, observación, se transforma en otra cosa. No hay mucho más, pero sí hay otros personajes, hay diálogos, hay movimiento, viajan. ¿Y cómo te planteas esa estructura en la película? Bueno, realmente toda la primera parte la tenia molt clara, no? de com havia de ser, per tota la idea del no temps, per la idea de no espai, per la idea de plantejar el Pirineu com una entitat que podia ser qualsevol zona de muntanya de qualsevol altre país. També l'Afra va fer molt bé que el vestuari, de manera que hi haguessin alguns elements que també trenquessin aquesta idea d'origen, d'identitat etnogràfica. Hi havia tota una sèrie de jocs que sense paraules permetien anar construint un relat, no? Construir un relat a partir de detalls mínims.
moments i que tenies que anar fixant en totes aquestes coses per anar entrant amb la pel·li. Això a mi em va funcionar molt bé, tota la primera part. Després, el que és el viatge, tenia que ser-hi també, no? Perquè la vida plantejada com a cicle, que això ens ho donava la natura, i, per altra banda, com a viatge, que és la posició dels humans envers aquest cicle, els humans tampoc estem estàtics en aquest cicle, intentem escapar a ell amb el moviment, amb la transhumància. Tot això em semblava que tenia que estar i que era important. És cert que repeteixo, si hagués pogut renunciar en aquest dilema moral i haver-lo plantejat i no haver plantejat com la tornada a la ciutat, no haver plantejat diferents elements que ara mateix no podem estripar aquí per si algú veu això abans de la pel·lícula, doncs segurament la pel·lícula hagués anat, la poesia s'hagués mantingut com en què el viatge o els cicles i tal haguessin quedat molt més marcats, molt més estables, molt més definits, no? I ara es confonen una mica amb tota l'entitat dramàtica que a partir d'un punt la història adquireix, no? Sí, és veritat, no? Però no hi havia... I aquí també és una feina molt bona de l'Afra a nivell de muntatge de donar-li coherència a totes aquestes voluntats, no? És allò, quan tu fas, com et deia abans, o concebeixes el teu treball com un diàleg a més entregat a lo contingent, a lo que no pots controlar, el que va passant, i no com un treball de formatejar, d'introduir dintre d'una estructura que ja tens molt clara d'entrada, doncs les coses durant el muntatge queden molt obertes i dones moltíssima feina al muntador i també li dones molta responsabilitat i molta llibertat per mantenir viva la pel·lícula. I és una de les coses que m'agrada del pacte que tenim l'Afra i jo, que la pel·lícula està viva quan l'escrivim, la rodem, segueix viva i fins a l'últim moment. I això més que mai, perquè els últims planos, si sortia o no sortia l'Iñigo al final, si tal, mirava a càmera... Vull dir, tot això va estar viu fins a l'últim moment, no? Fa que també l'estructura no resulti com tan fonamental com és en un guió o com és en una pel·lícula de format industrial, no? Aquí, doncs, ja et dic, aquest joc amb el contingent, amb el incontrolable, amb el que està per descobrir, que al cap i a la fi és el que ens manté vius amb la curiositat d'anar descobrint quina història realment portem a dintre. Jo no penso que les històries les anem a pescar a un lloc que és un territori comú i que no sé què, que de fet sí, però també hi ha una part molt interior i que la vas traient, la vas descobrint a l'hora que la vas fent, que la vas muntant i així s'ha donat, no? Vull dir que l'estructura ha sigut una cosa que gairebé ha passat més a posteriori perquè la gent no es perdés del tot que no com una intenció inicial. Sí, muchas gracias. Tocando, y no sé si repreguntando sobre lo anterior, espero no repetirme, pero sí que el trabajo en equipo, no sé, tengo una sensación de que es una película que se transpira también lo que comentabas al principio, un ambiente a la hora en el rodaje, un trabajo en equipo, o sea, desde la fotografía hasta lo que estás tocando en el montaje, lo que acabáis consiguiendo con Armugán es bastante fuerte, en mi humilde opinión, y se transpira que mucha parte de eso tiene que ver con la manera de rodar, que lo has tocado un poco antes, con la manera de trabajar con actores, pero no sé si nos pudieras hablar un poquito más de ese ambiente en el rodaje. Sí, jo disfruto molt i realment va ser un problema perquè era un equip molt jove, era un equip que coneixia una mica la meva feina, però no està tan avasat amb la manera de treballar i que també perseguien fer una bona feina i també l'han fet molt a nivell tècnic. A mi la tècnica m'avorreix bastant, certament. I m'avorreix bastant i m'irrita. M'irrita tot el temps que em pren de no poder captar el que es dona entre els actors, el que passa. Vull dir, no poder captar de manera immediata, com quan treballem l'Afra i jo amb la càmera immediatament posant-nos allà, sinó que les coses tenen que premeditar, que té que tenir una posada en escena, que tens que posar-ho en comú en tot un equip. Totes aquestes coses són coses que a mi m'interessen molt poc.
i que en aquest cas teníem el pacte de fer-les perquè volíem que tingués aquesta bellesa, perquè volíem que a més, els socis que feien el so i la fotografia doncs, són socis coproductors de la pel·lícula. Havíem invertit el seu temps i els seus diners per poder fer aquesta pel·lícula. Per tant, tenien tot el dret del món a poder treballar amb una certa condicions tècniques, no? I vam arribar a un pacte, no? Vam arribar a un pacte de que hi ha un percentatge com d'un 25 o un 30% de seqüències que ens les vam treure de la màniga mentre anàvem vivint, mentre anàvem fent, i un percentatge que se'ns va escapar perquè que la pel·lícula té una coherència formal que hem respectat, no? Aleshores, sí que és cert que la qualitat humana de tot l'equip i la joventut i tota una sèrie de condicions que es van donar de convivència, d'estar a la muntanya, d'estar molt a prop de la natura, que la natura sempre et posa en el teu lloc, no? Sempre hi ha alguna cosa que en una ciutat tot és molt diferent, no? A la natura cada dia a tots ens posava al dia, no? I qualsevol ventada, qualsevol... la teníem tot el dia a sobre, no? I, per tant, això va fer que també hi hagués alguna entitat superior que ens marqués molt la manera d'estar, no? La manera d'estar juntes, d'estar en aquest món, no? I això va ser molt bonic. La veritat és que sí que hi ha 7 o 8 persones que es van tatuar una marca de la pel·lícula, no? En l'últim dia de rodatge i que ho van viure molt intensament, no? I que va ser molt bonic. Ara estem rodant a Mallorca en unes condicions molt similars, però en quant a convivència i en quant a manera de fer i en quant a posar molt la vida en el centre, aquest voler viure, no? Aquest posar en comú, aquest pàlpit, no? Aquest desig de sortir de tot allò premeditat i succeeix doncs, coses que es donarien d'una manera molt més natural si estiguessin fent dansa o si estiguessin fent performance o si estiguessin fent arts molt més directes i que, per desgràcia, en el món del cinema, per tot l'aparatatge i per tota la coordinació d'equips i perquè una posada en escena o la creació de ficció depèn molt d'aquesta coordinació, doncs, d'alguna manera, no pots viure-ho de la mateixa forma, no? Una altra vegada, tornant a Nos queda la noche, per mi el que resultava formidable és observar a la realitat les coreografies humanes que es donen, és a dir, les posades en escena espontànies que es donen a la quotidianitat i reproduir-les gravant-les, no? Això és un descobriment que l'he anat madurant gairebé 20 anys i m'ha semblat una de les coses més extraordinàries que es pot fer, no? I que, de fet, saps? Vull dir, si li dius a Jonas Mekas o li dius a Chris Marker o tal i qual, diràs, Jonas Mekas. Efectivament, no? Efectivament. Però, en el meu cas, sense voler-me comparar ni molt menys, no? És molt boig el sentit d'això, no? De fer una pel·li durant 20 anys per només agafar aquests trossos, no? Per només agafar aquests trossos on existeix una posada en escena en lo espontani de la gent, no? Això a mi em sembla una cosa extraordinària. Sí, además, yo me acuerdo que la pude ver, ahora nos estamos moviendo a Armugan un poco, pero yo la pude ver, recién había visto Sans Soleil en la Filmoteca y fue como un impacto muy fuerte en la cabeza. Pero por volver al terreno de Armugan también y por hacer autorreferencias, no sé si mal hechas o como sea, es esas ganas, ese grupo, esa humanidad, esa vida en el centro, en hacer proyectos artísticos. No sé si me recuerda también a lo que intentaba hacer en los primeros proyectos John Cassavetes con aquella gente y tal, ¿no? Esta cosa de que todo se mezcle, de que algo muy puro sea parte del proceso creativo. Sí. Es que además, és que és una proposta política, o sigui, ja partim d'aquesta qüestió, no? O sigui, jo no vull que per ser cineasta, per voler fer cinema, se me'n vagi la vida buscant diners o relacionant-me amb gent que no m'agrada o supeditant la meva llibertat creativa a el que pensa un executiu d'una televisió o d'una plataforma. Jo no vull que em passi això, saps? Jo vull poder-me expressar i poder fer les coses i també penso que potser sortir superar els límits materials dintre de 4 dies, quan el petroli ja no
pugui treure i quan hi hagi una reformulació d'aquesta transició energètica i aquesta transició cap a una nova forma, ja no dic de capitalisme, no? Del que tingui que venir, que vindrà sense cap dubte, no? I ens tindrem que organitzar d'una altra manera i els que expliquem històries seguim sent necessaris, encara que les fem al costat del foc i no les fem ja a través d'una càmera o de recursos que segurament ja no seran tan a l'abast. Al final, el que existirà és aquests moments de Casabets, i el que el va fer una persona extraordinària va ser viure aquests moments i treballar amb Gina Rowlands i amb Peter Falk i amb Ben Gazzara. Jo el que vull de la seva vida, les seves pel·lícules estan molt bé, però el que imagino que va ser la seva vida i el que el va fer ser qui és, són tots aquests moments i són totes aquestes experiències, aquesta manera de fer, aquesta proposta de com viure, de com viure per efectivament dir, vale, m'he mort, però he viscut, He viscut i no m'he passat la vida buscant diners o treballant per un estudi o fent no sé què, O veus a Agnès Varda parlant les seves últimes entrevistes o veus a Chantal Akerman abans de morir, les coses que deia, que són absolutament actuals, absolutament polítiques i absolutament brutals respecte a tot el que està passant amb les dones i el que està passant amb la creació en femení. A mi són aquestes coses les que em toquen i les que no m'imagino allà del desig d'anar a buscar una Palme d'Or o un Òscar o tal i qual com les coses que m'he perdut d'aquesta vida. Les que sé que no m'estic perdent és el que vivim cada vegada que fem una pel·lícula d'una manera honesta. Això és el que m'agrada que quedi i, sobretot, que fer una pel·lícula que al cap de 10 anys o de 15 anys i tal segueixi viva. Això em sembla una cosa extraordinària i també les relacions que hi ha al darrere d'aquestes pel·lícules que segueixin vives. Qué fantástico. Yo soy un poco confundido. Es que tengo aquí una película que se llama The Cuckoo's Nest y que he leído una entrevista que estás trabajando en ella o ya no sé. No me dieron la última subvención. El Ministerio de Cultura decidió que no debía hacerla y estoy un poco confundido por esa decisión, pero creo que se cargó una gran película, la verdad. Y me la he saltado, la he dejado ahí en barbecho para mejores ocasiones y estoy haciendo una película que se llama Las Residents, que trata de un grupo de mujeres artistas en una auténtica residencia de mujeres artistas en Mallorca, en un pueblo de Mallorca. Y estamos haciendo esto, Del mismo modo en que rodamos Armugán por la muerte de mi padre, pues estoy rodando esta porque el Ministerio de Cultura intentó matarme, Y ahí estamos haciendo otra cosa. La muerte te sigue los talones, te pisa los talones. Ahí está siempre al acecho. Pues oye, a mí me suena genial el proyecto sin prisa, cuando pueda salir, cuando la ronda del ministerio le apetezca o se coordinen esos elementos industriales. Suena fantástico, de la misma manera que este proyecto nos gusta mucho porque además de cineastas como tú y yo que se mueven en los márgenes y en la linde, pues a veces el proyecto es una mica més dintre de la industria con ayudas y un poquito más de tal y otros se hacen de una manera más colectiva y con menos recursos y a veces son más potentes. Entonces siempre nos gusta mucho tanto unos como otros. Jo la veritat és que jo no tinc problema per establir pactes més enllà dels límits materials. O sigui, no tinc problemes en establir pactes. El que passa que també comprenc que hi ha gent que es dedica a això professionalment i que viu d'una manera en la que necessita estar vinculat als diners d'una forma... Mira, la setmana que ve hem estat un mes a Mallorca en què ningú ha pagat, ningú ha cobrat. I tot el que hem generat ha sigut posat en comú, Ara tornarem un altre mes a fer exactament la mateixa cosa. A mi això em sembla extraordinari. Extraordinari és com el regne del cel aquí i ara, que era la màxima dels anabaptistes. Doncs això és el que jo penso. O sigui, la cosa del Omnia sunt comunia, saps? De compartir, de fer de tots el temps present, de fer de tots l'experiència col·lectiva i crear des d'aquí, des d'aquesta lògica, a mi em va bé, Si a vegades demano subvencions o busco diners i tal és perquè entenc que
no tothom viu la realitat que jo tinc i que no tothom desitja o imagina un futur com el que jo imagino dintre de 4 dies, on els diners valdran molt poc, no? I mentre vulguin viure en aquesta ficció, podem buscar diners i podem fer coses, però cada dia ho faig menys i cada dia intento relacionar-me amb persones com més realistes, saps? Que sembla que la realista sigui no li demanis favors a la gent i paga'ls i tal, i mira el conveni i no sé què, no? Penso que el que estem intercanviant té un valor que no es pot pagar, que no es pot medir amb diners i que alhora ens obliga i facilita que les relacions entre nosaltres, quan no és entre un assalariat i un que posa els diners i no es medeixen per aquests imperatius materials, adquireixin una altra categoria, saps? Adquireixin una altra categoria. Quan estem juntes en aquesta casa creant, quan estem juntes fent tot això i no hi ha un que paga i l'altre que cobra, sinó que estem totes en el mateix, la vida, els moments, la qualitat de la creació i, sobretot, els moments de vida que ens emportem són uns altres. I la gent ha marxat d'allà havent après unes altres coses, havent generat uns vincles absolutament diferents i jo ho segueixo posant en valor, ho segueixo posant en el centre de les coses que intento fer, no com a única manera, però sí que no ho faig sense vergonya, no? No és allò de, no, és que ja vaig fer la meva primera pel·lícula demanant favors i no vull demanar més favors perquè no sé què. No. Si no es tracta de demanar favors, jo no demano favors a ningú. Jo el que vull és compartir sense que els diners ens determinin tot, no? Aleshores, si t'ho pots permetre perquè ara t'encaixa la teva vida i perquè tal i qual, doncs endavant, no? I de moment, l'última vegada han vingut 15 persones des de diferents llocs d'Espanya per fer això. La setmana que ve tornem a anar amb unes altres 10. No ho sé, penso que Fents a Lliures també té que veure, sobretot, donant-nos diners gratis, no? Donant-nos punxar una mica la bombolla de tot allò que figura que ens fa lliures, però en realitat ens fa molt servits. Bueno, pues muchas gracias, Joe, por acompañarnos. Alberto desde México. La película... Guanajuato. México. Guanajuato, México. Y bueno, la película de Joshua Armugán va a estar en el Catalán Film Festival 21 hasta el 12 de 25 al 12. 25 al 12 de diciembre. La tenéis en nuestro canal online, visitar cinematic.com y ahí tenéis toda la información. Y los que de verdad tienen suerte son las gentes de Glasgow y de Edimburgo, que la van a ver en la Film House o en el GFT, en una sala enorme, que es donde, por supuesto, recomendamos ir a verla, porque es una experiencia que realmente puede sonar cliché, pero traspasa la pantalla, se convierte en algo expandido y de verdad que merece mucho la pena ir a verla a la sala. Y bueno, con eso, muchísimas gracias, Joe, por darnos un poquito de tiempo. Y bueno, encantado. Un placer charlar un ratico, La propera. Gràcies per la propera.